Na nit ninot. Na nit ninot. Na nit ninot. Contes infantils a cau d'orella. Hola, ninot. Avui viatjarem fins a Hongria, un país de l'Europa de l'Est on hi ha grans camps verds, pobles petits amb cases de colors i els hiverns són freds, uns hiverns en els que la gent s'escalfa al voltant del foc. En aquests pobles, quan el sol es pon i les xemeneies comencen a treure fum, és molt habitual sentir l'olor de les olles bullint a la cuina. A Hongria els agraden molt les sopes calentetes, com el famós goulash, que es cuina lentament mentre la família parla i comparteix històries. Fa uns quants anys, en un d'aquests pobles, es va començar a explicar una història molt curiosa sobre un viatger espavilat i una sopa molt especial. Una sopa que, segons ell, es podia fer amb una simple pedra. Acomoda't bé sota el llençol, tanca els ulls si vols, imagina't aquest petit poble hongarès amb una plaça molt tranquil·la i una olla bullint a foc lent. El conte d'avui es diu La sopa de pedres. Comencem el conte, ninot. Hi havia una vegada un viatger que es deia Balint. Caminava per un camí llarg i polsegós entre els camps d'Hongria. Portava una motxilla petita, unes sabates gastades i tenia una barba plena de pols del camí. I és que feia dies que caminava i tenia molta gana. Quan el sol començava a baixar, el viatger va arribar a un poblet molt petit. Les cases eren de pedra clara. Les finestres tenien cortines de colors i de les xemeneies sortia fum que feia olor de sopa calenta. En algunes cuines bullia una olla de goulash, la famosa sopa hongaresa amb pebre vermell dolç que perfumava tot el carrer. El viatger va pensar, potser aquí trobaré alguna cosa per menjar, i va picar la primera porta. Bona tarda, va dir amb un somriure. Tindríeu una mica de menjar per aquest viatger que està tan cansat? La dona d'aquella casa va mirar al voltant i va respondre ràpid. Ho sento molt, però avui no tenim res. Però just en aquell moment es va sentir un plot dins la cuina. Una patata havia caigut de la taula. La dona la va empènyer ràpidament amb el peu perquè el viatger no la veiés. El viatger va somriure una mica, però no va dir res. Va picar a la següent porta. Bona tarda. Potser podríeu compartir una mica de sopa amb aquest viatger? L'home que va obrir la porta va dir: avui justament hem acabat tot el menjar. Però darrere seu, un nen estava menjant-se una pastanaga. El nen el va saludar amb la mà, amb la pastanaga encara a la boca, però l'home va tancar la porta de pressa i el viatger va continuar caminant. Va provar una altra casa. Bona tarda, que potser tindríeu una mica de pa? Ai, no, avui no tenim res de res, va dir una altra veïna. Però darrere d'ella es veia una taula plena de verdures. El viatger va sospirar. I de sobte va tenir una idea molt bona. Se'n va anar al centre de la plaça del poble, al costat d'un petit mercat on sovint venien sacs de pàprika vermella, que és l'espècie més estimada d'Hongria. Allà va treure una olla gran de la seva motxilla, la va omplir d'aigua del pou i va encendre un petit foc sota l'olla. I amb molta calma va treure una pedra de la butxaca. La va netejar una mica i la va deixar caure dins de l'olla. Una dona que passava per allà va preguntar: «Què estàs fent?» El viatger va somriure. «Estic preparant sopa de pedres». «Sopa de pedres?» «Sí», va dir ell. «És deliciosa». «De veritat?» «Oh, i tant», va dir el viatger. «Tot i que si tingués una miqueta de sal encara seria millor». La dona va pensar un moment. «Oh, bé,
Sal sí que en tinc una mica. I va anar a casa seva i va portar un pessic de sal. El viatger va afegir la sal a l'olla. Va tastar la sopa amb la cullera i va dir: ja és molt bona, però si tingués una pastanagueta seria perfecta. Un home que escoltava va dir: doncs jo tinc una pastanaga. La va portar, la van tallar i van posar la pastanaga dins l'olla. Llavors una altra veïna va afegir: jo a casa tinc una patata que potser també li aniria bé aquesta sopa. Un altre veí va portar una ceba. Una altra veïna una mica d'api. Un vell del poble va dir: jo tinc un trosset de col. I una dona gran va dir: jo tinc una mica de pollastre que em va sobrar d'ahir. A poc, l'olla es va anar omplint i omplint. El viatger remenava la sopa. Un nen bufava al foc perquè cremés millor. Una dona va portar uns bols per poder posar-la i aviat tota la plaça feia olor d'una sopa deliciosa. La gent s'acostava. Quina bona olor! Què és aquesta sopa? És sopa de pedres, deia el viatger. Quan la sopa va estar a punt, el viatger va repartir bols de sopa per tothom i tots la van poder tastar i estava efectivament deliciosa. Aquesta és la millor sopa que he tastat mai, va dir un nen. Qui hauria dit que una pedra podia fer això? Va dir un altre veí. I el viatger va somriure. Quan van acabar, el viatger va treure la pedra de l'olla, la va netejar amb un drap i la va tornar a guardar a la butxaca. Aquesta pedra és molt especial, va dir amb els ulls brillants. Però el secret, i ell ho sabia, no era la pedra. El secret era que quan tothom comparteix una mica, es pot fer una sopa molt gran. Veus, ninot? A vegades pensem que tenim poqueta cosa, però quan cadascú comparteix una mica del que té, pot aparèixer una cosa meravellosa, com una sopa gran, calenta i plena d'amistat i bons moments. I ara, ninot, és hora de descansar. Tanca els ulls. Imagina que encara ets a la plaça del poble. El foc és suau. L'olla és molt gran. I la sopa encara fa una olor boníssima. Junts imaginarem ara una cosa molt especial. Imagina que dins d'aquesta olla no només hi ha sopa, també hi ha pensaments. De vegades, durant el dia, el cap s'omple de pensaments que ens donen voltes. Coses que hem fet, coses que ens preocupen o idees que no paren de saltar. Però recorda que aquesta olla és màgica. I quan la remenem, els pensaments es barregen i es tornen tranquils. Imagina que tens una cullera molt gran a la mà. Molt a poc, remena l'olla dins la teva imaginació. Fes una volta lenta, una altra volta suau, i ja veuràs com cada vegada que remenes un pensament es torna més tranquil.
Potser és un pensament que has tingut durant el dia d'avui. Potser és un record de fa temps. Potser és una petita preocupació que tens. Tu remena l'olla i deixa que els pensaments es dissolguin dins d'aquesta sopa calenteta. Ara, aquesta sopa, ben remenada, s'ha tornat molt suau, com una crema de la calma. Amb cada volta que dones amb la cullera, el teu cos es relaxa una mica més. Les espatlles descansen. Les cames també. Les teves galtes s'han tornat suaus i toves. Ara deixes la cullera dins de l'olla, perquè la sopa ja està a punt. Una sopa de la tranquil·litat i la calma. Imagina que aquesta tranquil·litat puja com un vapor suau. Intenta olorar-lo molt a poc, agafant aire pel nas. I ara bufa l'aire per la boca, com si volguessis refrescar aquesta sopa, a poquet a poquet. Dues vegades més. El foc que escalfava la sopa s'ha anat apagant a poc. I ara tot està bé. Tu estàs bé. I és hora de descansar.